Aunque me digas que tú sola estás mejor, por dentro sabes que no, no, no. No dejaré de contarte, porque tus ojos brillan más que el sol. Y aunque me dé calor, no dejaré de mirarte. Buen día, señor. Os presentamos la nueva novedad, les palanques. Pueden ser de primer genere, de segundo genere o de tercer genere. Así tenim les de primer genere. Bon dia, estem en el parc perquè així hi ha una palanca de primer gènere on unes xiquetes estan jugant a veure què ens diuen elles sobre això que està així. Hola, jo soc la resistència. Hola, jo soc la força. I així està el punt del suport. Segon gènere. Txan, txan, txan. Així tenim a dos xiquetes en una carretilla. Clar que, com us ha dit, la nostra companyera Paula és de segon gènere. Bueno, anem a veure què es diuen les xiquetes. Hola! Hola! Sí. Jo soc la força. Jo soc la resistència. I la roda és el punt de suport. Adeu! Adeu! Dale, sigue, sigue sin parar. La fiesta va a comenzar. Mueve la tu. Y por último, los palanques de tercer género. Chan, chan, chan. Hola, así tenemos a dos chiquetes con una plancha de mundo, que como nos ha dicho Paula, es una palanca de tercer género. Ahora veremos el que nos dice. Va, Paula, anem a planxar-te el moño perquè així estaràs més guapa. I així podrem veure que és una palanca de tercer gènere, perquè així està la resistència, així està la força i així el punt de suport. I en aquestes notícies han participat Gemma Domínguez, Sara Ruz, Paula García, Elsa Monllor. I així s'acaba el vídeo de les palanques.